Som una terra diversa en orígens, paisatges, llengües, gèneres, orientacions sexuals, ideològiques i identitàries. I aquesta àmplia varietat és la nostra riquesa. Ara fa 4 anys, en el meu primer discurs institucional del 9 d'octubre, defensava la necessitat d'obrir una nova etapa col·lectiva, un temps marcat per la reparació, la reconstrucció i el renaixement. La reparació dels drets perduts, la reconstrucció social i econòmica i el renaixement de la Comunitat Valenciana. Avui, 4 anys després, i amb una legislatura acabada d'estrenar, expressa el convenciment de que, en bona mesura, hem avançat. Senyores i senyors, no hi ha bona política que no miri a llarg termini. Tampoc hi ha bona política sense el valor de la paraula. Sense paraula no hi ha política i sense política resulta inviable la democràcia. Per tant, parlem, no cridem. Parlem, no callem. Parlem, no monologuem. El nostre discurs és la igualtat. Els valencians portem anys, massa anys, reclamant un sistema de finançament autonòmic just que faça viable l'autogovern i asseguri el treball i el benestar que mereixem. Necessitem que Espanya isca ja de la paràlisi institucional. Necessitem un govern estable i un Parlament que entenga la diversitat territorial i garantisca la igualtat entre els espanyols. D'una vegada per totes, Espanya necessita assumir la seva realitat, les seues singularitats, que són una riquesa i que la igualtat real entre persones constitueix l'únic camí per a un projecte en comú. D'aquest enteniment, d'aquest acord, depèn el nostre futur i el de les pròximes generacions, no sols a la Comunitat Valenciana, sinó a tota Espanya.